Mira, anem a parlar precisament amb la primera convidada avui del programa, que és una de les persones que es perfila com una figura clau en aquest nou govern que tot just començarà a caminar d'aquí a ben poc. Laura Vilagrà, bona nit. Molt bona nit. Benvinguda al FACS. Moltes gràcies. Tinc davant ara mateix qui serà la propera consellera de la presidència d'aquest nou govern de Pere Aragonès. Bé, aquest cap de setmana estem treballant intensament configurant els equips, especialment la conselleria, les conselleries, però també doncs, les peces més fonamentals del govern i, per tant, no es pot donar res per tancat. Òbviament, ha de ser el president de la Generalitat qui anunci doncs, el seu equip i, en el cas d'Esquerra Republicana, evidentment, serà el president Aragonès qui expliqui quin és el seu equip. Li han ofert ser-ho? De fet, amb el Pere Aragonès ens coneixem de fa temps, hem treballat junts al Parlament, estàvem en la mateixa comissió de Medi Ambient, ell portava en temes d'habitatge, jo de Medi Ambient, i en aquest sentit hem treballat molt bé, molt intensament. Anava de número 2 a la llista, de moment això és el que hi ha, soc diputada al Parlament de Catalunya, però sí que, evidentment, amb ganes d'aportar el que calgui al país per tirar endavant una situació complicada emocionalment, socialment, econòmicament, i per tant doncs, aportar el que calgui i a tenir la posició que millor vagi doncs, al país. Serà el president Pere Aragonès, en qualsevol cas, pel que ens diu, qui ho comuniqui, però si vostè acaba sent consellera de la presidència, periodistes són molt insistents, ja ho sap, senyora Vilagrà, però s'ha explicat que habitualment qui és conseller de la presidència, almenys els últims anys passava, conseller o consellera de la presidència feia també de portaveu del govern. Sembla ser que en aquesta legislatura això no aniria així? Aquest govern ve a canviar coses i ve a transformar i ve a fer tres transformacions, o quatre transformacions, millor dit, importants. Des d'un punt de vista social, perquè el país s'ho mereix, des d'un punt de vista feminista, i per tant aquí apostant per una conselleria de feminismes potent, des d'un punt de vista de transformació verda, perquè evidentment el canvi climàtic no espera, i per tant necessitem fer una embranzida i una transformació democràtica. Per tant, tot el govern es configurarà segurament, amb tota probabilitat, diferent del que hem vist fins ara, amb la qual cosa, doncs, en fi, perquè s'hagi fet d'una manera fins ara no vol dir que a partir d'ara s'hagi de fer així i procurarem, i de fet ho hem establert amb el pacte de govern, tot un seguit d'aspectes per coordinar-nos molt millor, també amb aspectes comunicatius, per exemple, i de fet hi ha un punt que en parla d'aquest tema, i en aquest sentit és en aquest moment que configurarem doncs, la posició de cadascú i definirem doncs, si efectivament presidència i portaveu van junts o van separats, que també seria una possibilitat. I cas que anessin separats, la possibilitat que també sona de que no sigui una persona dedicada a la política estrictament, sinó de l'entorn periodístic, home o dona, això seria així? És possible, de fet ja hi havia sigut aquesta figura més, diguem-ne, aliena al govern, diguem-ne, no consellera o conseller del govern, sinó una periodista, i en aquest sentit, doncs, en fi, podria ser, però en tot cas no està tancat i permeti'm que torni a dir que sigui el president qui anunciï la configuració del govern. Deia que s'està treballant, això aquest dissabte també? Estan treballant? No parem mai. Últimament es reuneixen molt amb dissabte vostès, pel que veig. De fet, jo diria que des del mes de novembre, pràcticament caps de setmana lliures, recordo el de Setmana Santa i potser algun mes, el dia de reflexió també, però tret d'aquest sempre treballem, ja sigui per campanya, ja sigui per preparar documents, en el meu cas amb la negociació, però ara també per configurar el govern. En aquest sentit, avui també hem treballat intensament i demà també. Per tant, avui vostè ha parlat amb Pere Aragonès, entenc. Exactament. Sí. Sobre la configuració del nou govern? L'estem treballant, és a dir, Pere Aragonès, la direcció del partit, i n'estic segura que Junts per Catalunya també tenen els motors, diguem-ne, molt engreçats per acabar doncs, a configurar la seva part del govern. Miri, ara que diu Junts per Catalunya, l'ha sorprès la decisió que Junts incorpori o ofereixi economia a Jaume Giró, que va ser director de la Fundació La Caixa? Bé, no valoraré aquesta opció perquè, de fet, no ens coneixem personalment i, en tot cas, és Junts per Catalunya qui ha d'acabar de configurar la seva part del govern i, en aquest sentit, doncs, en fi, simplement totes les persones que estaran al govern han de tenir clar que tenim un pacte de govern amb Junts per Catalunya, però també un pacte treballat amb la CUP i que, de fet, l'estem millorant treballant amb grups de treball més específics i, en aquest sentit, doncs, hem de complir aquests acords i n'estic segura que totes les persones que en formaran part serem capaços o seran capaces de tirar endavant doncs, el govern amb aquests acords. Més enllà de que en valori o no el nom de Jaume Giró, l'ha sorprès aquest nom?
No, en aquest sentit penso que sempre és bo que a la política vinguin persones noves, que no estrictament doncs, dels noms que habitualment sonen i, per tant, doncs, diguem-ne que forma part d'una lògica doncs, dels darrers temps, també, no? de portar independents a les llistes, en aquest cas en el govern. Vostè ho deia ara mateix, hi ha un acord també amb la CUP, precisament el nom de Jaume Giró ha generat un cert rebombori dins de les files de la CUP. Ahir mateix Pau Juvillà en aquesta casa deia que considerava aquest nomenament inquietant. Creu que pot ser un dels principals esculls que hi hagi Jaume Giró a Economia tenint en compte l'acord que tenen amb la CUP també? Jo crec que hem de valorar les persones pels fets, per les decisions que prenen i en aquest sentit, doncs, si finalment és doncs, el conseller d'Economia, òbviament haurà de tirar endavant uns pressupostos i en aquest cas tenim l'acord, en aquest cas Esquerra Republicana i la CUP, de donar suport als pressupostos amb unes condicions, amb un pacte, amb unes decisions que hem de tirar endavant. Per tant, haurà de ser en aquest marc, en aquest context i per tant no ho puc valorar encara, però en tot cas n'estic convençuda que serà possible tirar endavant els pressupostos i que la CUP doncs, ens podrà donar suport perquè evidentment Esquerra Republicana farem que es compleixi aquest acord. Decebuts amb el no dels comuns? Bé, nosaltres hem estat treballant fins última hora i fins i tot, diguem-ne, quan hem fet els debats parlamentaris, hem intentat que no fos un no rotund i que deixem la porta oberta més endavant a treballar aspectes. De fet, ens havíem reunit durant aquesta fase de negociació, Esquerra Republicana i la CUP, i Comuns, i havíem treballat alguns aspectes programàtics de forma molt superficial, certament, però creiem que en alguns elements ens podíem posar d'acord i, per tant, deixem la porta oberta que potser amb alguns temes d'aquests claus de país, de consens, evidentment, hi siguin, però també potser en el marc d'uns pressupostos, si convé, doncs que en fi, que els fem possibles i que ells també ens facin suport. Hem començat parlant de la certa sorpresa que ha provocat que El Sartà digués que no formaria part del Consell Executiu. Avui hem sabut que era el cas de Josep Rius, tots dos són persones molt properes al president Puigdemont. Creu que és una manera d'explicar o de fer notar que aquest pacte que ha fet Jordi Sánchez amb el seu partit, amb Esquerra Republicana, no agrada a Puigdemont? Bé, d'entrada dic que em sap greu que no hi siguin l'El Sartà i el Josep Rius, perquè després de tants dies i tantes hores negociant, al final, de fet, hem tingut bona relació, i especialment amb l'El Sartà vam fer la part programàtica, doncs, diguem-ne, vam fer tàndem en aquest sentit, i vam fer grups de treball, i per tant vam treballar bé, vam acordar una part programàtica que crec que serà un bon fonament pel pla de govern, per tant, dic que em sap greu que no hi siguin, i en tot cas, també, parlar de la data clau, que és que la dada clau, que és que un 83% de la militància de Junts per Catalunya, diguem-ne, va votar a favor de l'acord. Per tant, és un acord absolutament ampli, una aprovació absolutament àmplia. Per tant, diguem-ne que jo no faig aquestes sumes tan fàcils. En aquest sentit, crec que és molt transversal el fet que Junts per Catalunya considera que és un bon acord, que s'ha hagut de croar i treballar molt, però que finalment ha quedat doncs un document que certament és la suma del que havien plantejat els dos partits. Vostè, que va ser negociadora juntament amb El Sartà i en Josep Rius també, ha parlat amb El Sartà des que va anunciar que no estaria en el govern? Sí. Ens vam poder veure ahir al ple del Parlament. De fet, ens vam mig abraçar amb allò del Covid, amb aquelles distàncies que hem de mantenir, però sí que li vaig dir que em sabia greu que no hi fos i, en fi, guardaré la conversa, però en tot cas sí que puc expressar el que jo sento, no? que li vaig dir que em sabia greu. I bé, jo crec que ha quedat aquests ponts, no? que de fet jo sempre he explicat que amb Junts per Catalunya he tingut bona relació al llarg dels darrers anys i perquè hi he treballat a nivell municipal, en aquest cas, com diguem-ne en la meva etapa més municipal o de gestió pública, i en aquest sentit doncs, sempre ens quedarà aquest pont que crec que podrem utilitzar per aquelles coses que ens passaran de ben segur durant aquests 4 anys d'aquesta legislatura. Entenc, per tant, que més enllà que li sàpiga greu, que això ja ho ha deixat molt palès, tampoc sabia que això passaria, és a dir, els va agafar per sorpresa els que van ser negociadors d'aquest pacte i d'aquest acord de govern, la decisió d'El Sartà i avui la de Josep Rius? Sí, segurament. En les travesses que fem tots, doncs segur que hi posàvem, diguem-ne, més...
diguem-ne, la possibilitat de que hi fossin més que no. Però, en tot cas, en fi, cadascú també té decisions personals a prendre i decisions col·lectives com a Junts per Catalunya, i es respecta, i de ben segur hi haurà altres persones amb ganes de tibar del carro com a la banda d'Esquerra Republicana. Durant la negociació s'ha parlat molt del silenci que hi ha hagut tant per part d'Oriol Junqueras com de Carles Puigdemont. Ahir Carles Puigdemont va fer un tuit i també va enviar un tuit felicitant a Pere Aragonès per ser el nou president de la Generalitat, i després també va enviar una carta a la militància. L'ha llegit vostè, aquesta carta? Què li sembla? Bé, en fi, diguem-ne que... No mostra molt entusiasme pel pacte, però en tot cas jo em remeto als fets, que és que la militància de Junts per Catalunya la va aprovar d'una manera àmplia, també la militància d'Esquerra Republicana en el Consell Nacional. Crec que quan negociem sabem que si hi ha una posició A i una posició B, finalment la C, que és la suma de les dues, no?, que és l'alternativa que suma les dues, és la que tira endavant, i òbviament hi ha, és a dir, no tothom queda satisfet al 100%, però si globalment l'acord és bo, i aquest acord és bo globalment, doncs penso que és el punt que ens trobem, no?, i hem d'estar satisfetes i satisfets d'on hem arribat després de tants dies de negociació, de tantes hores, d'estar en moments separats, però en moments vam aconseguir acostar-nos, i finalment doncs es va concebre l'acord. Explica les raons del seu silenci Carles Puigdemont en aquesta carta, i també es pot llegir entre línies algunes de les coses. Per exemple, acusa alguns sectors d'Esquerra, també els mitjans de comunicació, rebem, d'haver, diu literalment, d'haver construït una narrativa falsa tan perversa com eficaç al voltant del fet que ell volia tutelar el nou govern de la Generalitat, no?, i que l'objectiu era debilitar Junts i el Consell per la República. Què en pensa d'això que diu Carles Puigdemont? Nosaltres mai hem pensat o hem tingut la idea que el Carles Puigdemont, diguem-ne, tingués aquesta intenció. No ha sigut així. Més aviat hi ha hagut en moments converses en fair play entre el Pere Aragonès i el mateix president Puigdemont. Per tant, entenc que, diguem-ne, no és aquest el concepte que nosaltres doncs vam posar sobre la taula. El que sí que sempre hem dit és que a la presidència de la Generalitat, al govern de la Generalitat, més enllà del Parlament, més enllà de la ciutadania, no ha de tenir tutela. Però això crec que és lògic, és a dir, és un tema de democràcia i de, en fi, de lògica, no? I per tant, doncs que d'alguna manera, quan construíem un espai de consens estratègic, havia de ser un espai que ens sentíssim còmodes, i això crec que ho entén tothom, i un espai on també la CUP s'hi sentís còmoda, i evidentment Junts per Catalunya i Esquerra Republicana, i també les entitats sobiranistes. I crec que amb l'acord que hem acabat rubricant, doncs de fet es defineix aquest espai estratègic, crec que tothom s'hi sent còmode, i per tant podem començar a treballar, que és el que toca a partir de dilluns, quan hi hagi la investidura del president i properament doncs el nou govern. Vostè, que ha estat negociadora, què ha passat o què va passar perquè dissabte al matí sortís Pere Aragonès exigint que Esquerra demanava un govern en solitari, i a les poques hores, 48 hores, dos dies després, de cop i volta es fa un acord de govern. Què ha passat? Què va passar entremig? Bé, les negociacions tenen fases, Això, totes les negociacions tenen fases de més acostament i d'alguns certs trencaments, i en aquest sentit hi va haver un moment doncs que realment els documents estaven allunyats, els documents que ens passàvem estàvem allunyats, i nosaltres vam doncs, en fi, marcar els nostres límits, no? I en aquest sentit doncs és el que el Pere Aragonès va fer aquell dissabte, i va dir que agafava el guant d'aquella idea d'un govern en solitari amb suports externs, diguem en aquest cas, amb vots de Junts per Catalunya en la investidura, però no entrant al govern. I per tant, simplement, diguem-ne, vam agafar aquella proposta i la vam començar a treballar. Però en aquest cas, diguem-ne, Junts per Catalunya finalment doncs, en fi, va declinar aquesta opció i va posar-se doncs a treballar més intensament, i per tant vam entrar una nova fase de negociació que va ser doncs la final, no? La recta final i la definitiva. Finalment s'ha aconseguit en aquest acord aquests dos anys perquè es porti a terme la taula de diàleg, i si fracassen, parlaven vostès d'impulsar un nou embat contra l'Estat. En què es traduirà aquest nou embat a l'Estat? O sigui, expliqui'ns de què constarà aquest embat. Jo crec que el document, de fet, explica moltes coses, i en aquest sentit el que diem és que
ens donem un marge d'espai de negociació, una negociació que hi hem d'anar amb tota la força, amb la força d'aquest 52%, que és la fita més important que hem aconseguit en els darrers anys en quant a vot popular, superant el 50%, que era l'objectiu que teníem en aquestes eleccions. Per tant, els dos partits ens situem a la taula amb tota la força, amb dos elements sobre la taula, que és parlar de l'autodeterminació de Catalunya i de l'amnistia pels presos i les preses polítiques i el retorn dels exiliats. Aquest és el nostre objectiu, treballar durant aquests dos anys, en aquest sentit, amb tota la intensitat. També és cert que el document ja ho explica, que també ens dotarem de la monitorització d'aquesta taula i, per tant, plantegem com ho farem per veure si això avança, si no avança. Aquests caps de setmana junts que faran de colònies, unes colònies de cap de setmana, no? Això segur que ens anirà bé per cohesionar. Les persones que estiguin al govern els anirà molt bé. En tot cas, més enllà d'això, nosaltres, Esquerra Republicana, sempre hem dit que no podem perdre la bandera del diàleg, no podem perdre la bandera de la taula de negociació i que, per tant, hi posarem tot l'esforç. Evidentment, a l'altra banda, tenim un govern que, de moment, no ha mostrat gaires signes de voler negociar en aquests termes. Però, en tot cas, ara obrim una nova etapa i volem treballar, i volem treballar amb intensitat. Però, tot i així, el que diem és, mentrestant, evidentment, no estarem de braços creuats i volem seguir acumulant força. I, per tant, qualsevol elecció, la propera que s'haurà, en tota probabilitat serà les municipals, si no hi ha cap sorpresa, doncs hem de tornar a acumular forces i sempre hem de voler tenir més legitimitat en vots perquè efectivament siguem més forts, en aquest cas, doncs, davant l'Estat, a la taula de negociació, però també si ens hem de preparar doncs, per una nova etapa. És que, senzillament, un procés d'autodeterminació té etapes, és més llarg del que diguem-ne, ens havíem pensat, o l'expectativa que ens havíem fet, però en tot cas, aprenent de tot el que ha passat fins ara, doncs plantejar una nova etapa, si en el cas que la taula de negociació no funcioni. Llavors, definim bastant què és el que plantegem, el que planteja el document, i de fet crec que és el que la majoria del poble català doncs voldria, que és que poguéssim dirimir aquest conflicte amb un referèndum acordat. I de fet, el que diu textualment el document és que només un referèndum acordat amb l'Estat, diguem-ne, d'alguna manera podria substituir el mandat de l'1 d'octubre, que el tenim aquí. Val? Per tant, això és el que més o menys textualment de memòria crec recordar que diu això. Perquè és cert, només un referèndum acordat és el que ens donaria, doncs, evidentment, credibilitat, legitimitat, diguem-ne, suport internacional en el sentit de que si finalment doncs, el poguéssim tirar endavant, doncs, efectivament es reconegués. Evidentment, aquest seria l'escenari millor. I, per tant, és l'objectiu número 1 del que plantegem en aquests moments. He presentat Laura Vilagrà com una de les persones que es perfila que serà clau en aquest nou govern, però potser moltes persones no coneixen qui és Laura Vilagrà, tot i que té una llarga trajectòria en el món de la política municipal, 12 anys, no?, alcaldessa, a Santpedor. Vostè va anar de número 2 a les eleccions, a les llistes de Pere Aragonès. Va ser una proposta personal d'Oriol Junqueras, vostè? Li va dir ell? En aquest cas, entre l'Oriol Junqueras i la Marta Rovira, em van plantejar la possibilitat d'anar de número 2. Jo ara estava fora de la política, estava amb la gestió pública, però en tot cas de forma gerencial, diguem-ne, a part d'una etapa més en una fundació tutelar del tercer sector. I per tant, doncs, devia estar a la reserva, diguem-ne. És a dir, estava molt bé professionalment, però em van suggerir aquesta opció en el sentit de dir, hem de reforçar l'equip del president Aragonès amb persones que tinguin el perfil de gestió pública, però que també doncs, hagin, en aquest cas meu, passat per un àmbit més social i, per tant, coneguin molt bé l'administració, perquè aquesta legislatura, evidentment, planteja reptes importants, com deia abans, socials, econòmics, emocionals, superar la situació actual. No? I, per tant, des del minut 1, imprimir ritme a aquesta nova legislatura, sigui des del Parlament, sigui des d'on sigui, però en qualsevol cas amb aquestes ganes de portar doncs, aquesta experiència. Mira, doncs hi ha un periodista que vostè coneix bé, a més, que té altres preguntes per fer-li. Endavant, Kiko Sallés. Tenim per aquí, Kiko Sallés. Què tal? Bona nit. Com estàs, Kiko? Bona nit. Bé? Què tal? Hola. Has estat bé al Parlament aquesta setmana? De conya. Escolta'm, el cafè barato, tot és fantàstic.
Què, vols preguntar-li coses a la Laura Vilagrà? Sí, home, doncs endavant. Aquí, alguna pregunteta, perquè avui és una qüestió gairebé, gairebé eclèctica, això, eh? Aquí tens tota la representació del Bages. Mira. Perquè és de Sant Cugat del Bages i jo sóc de l'Hospitalet del Bages. Ah. És del carrer Creu del... Us heu fet forts, aquí. Ens hem fet forts, aquí. Som veïns, som veïns. Som veïns, gairebé. Som veïns, exactament. Som veïns i Lledoners està al mig. Exacte. És la frontera. Podem anar-hi a peu, des de Sant Padó o des de Sant Joan. Exactament. I no trigaríem gaire estona. Continuo això. Escolta'm, em volia preguntar. Si haguessis de triar entre nedar i la conselleria... Des de la conselleria es pot nedar. Es pot ser compatible, nedar i guardar la roba? Sí. És això? Sí. Què hi trobes estant remull tot el dia? És que he nedat sempre. I els que som de nedar, de natació, som molt de natació. Llavors, els altres esports no ens acaben de fer el pes. Hi ha una qüestió que té preocupada Sant Padó. Sant Padó va ser molts anys alcaldessa. Sí. I és si, Laura, ja distingeix entre benzina i gasoil? Com? Sí. Sí, sí. Això ens ho has d'explicar, no? Us ho explico perquè corre la llegenda que quan va ser alcaldessa, una de les primeres decisions va ser comprar un cotxe per l'Ajuntament. Cotxe dièsel. Ah. Va fer 1.000 quilòmetres amb benzina. No, tants no, però sí, bon, em va passar allò típic que vaig ficar el que no tocava i vaig arribar a Barcelona i se'm va parar el cotxe. No ho he fet bé, això. Sí, cert. A més, era, en fi, això, el cotxe... és a dir, en un poble el cotxe de l'Ajuntament serveix per tot i el portava la policia, el portava, en fi, tothom, i jo també. I en aquest cas vaig trucar algú i em diu, és dièsel? I no, era benzina, o al revés, no sé, ara ja no ho recordo, eh? Va ser això, creure-m'ho i no mirar-m'ho. Què té Sant Padó que doni el timbaler del Bruc, el fundador de Societat Civil Catalana, Guardiola i ara una futura consellera de Presidència? Abans de començar amb alguns dels periodistes que estàvem fora, comentàvem que Sant Padó, de fet, és Sant Pere d'Or. Uh-huh. És el lloc d'or. Per tant, no ho sé, deu haver-hi alguna cosa històrica que dona persones i personatges molt significatius a la història de Catalunya. Per històric, el nom de casa seva és Calboter. Calboter, certament. Malastut? El noi astut, perdó? El noi alut. El noi alut, això. El noi alut, perquè... Això sona molt malestral. Que és de dretes, com el Pere Aragonès. No, alut és un recipient, perquè a casa meva érem boters, tenim tradició de fer botes, i per tant tots els recipients tradicionals del gremi doncs, els fèiem a casa meva, per tant tot va del mateix. Però no, aquest cas el boter era a rabassaire, per tant era d'esquerres. Qui com sap greu, no m'has enganxat per aquí. No va per aquí la cosa. Però per altra banda, tenim present la qüestió santpedorenca i continuen amb aquesta línia. El fet d'haver estat alcaldessa, què l'implica a Palau? Perquè el seu cap, diguem-ho així, no ha estat mai alcalde. Bueno, però ha estat regidor, és a dir, el món municipal és una gran escola de polítics i en aquest sentit doncs, en fi, el Pere Aragonès a Pineda també va fer molt bona feina i en fi, no ha sigut alcalde perquè ha sigut president, en fi, una legislatura més i segur que ho és. Però vostè d'Esquerra va començar treballant d'administrativa. Sí, bueno, jo vaig fer pràctiques a Esquerra. A Esquerra Republicana vaig fer pràctiques de la carrera de polítiques i a partir d'aquí vaig conèixer el partit per dintre. És a dir, jo no era d'Esquerra, o sigui, no militava, i ho vaig conèixer arrel d'unes pràctiques. Llavors ja m'hi vaig quedar a treballar, certament, i en fi, i la meva història d'amor encara continua. Això és un llibre d'autoajuda, eh? D'administrativa consellera. Això és fantàstic, això, eh? Dues eleccions. Pujol o Maragall? Depèn per què, però Maragall. I entre Montilla i Mas? Depèn per què, també. Perquè un i perquè l'altre. Montilla va ser la meva legislatura al Parlament, per tant, li guardo aquest record. Mas va ser el president quan jo era alcaldessa i, per tant, interlocutàvem, no? Jo, de fet, intento sempre tenir bona relació amb tothom, i perquè, de fet, els alcaldes ja som així, diguem-ne, però en qualsevol cas, en fi, segur que tots els que m'han nomenat doncs, tenen coses bones per aprendre d'ells. Jo entenc que li agraï Matchpoint, però no puc entendre que li agraï Charango. Sensacional, Matchpoint, no? Gran pel·lícula, sí, de Woody Allen. Sí, una gran pel·lícula, però com és compatible això que li agraï Charango? M'encanta Charango, perquè
porta molta marxa i aquesta vida una mica d'alegria, no? Si no, és molt avorrit. Per alegria, en qui faria una cervesa abans? En Jaume Giró o en Laura Borràs? Primer amb Laura Borràs, perquè crec que segur que ens entendríem i, si més no, encara que sigui de Laura a Laura, segur que sortiria alguna cosa interessant. Moltes gràcies. Gràcies, Quico Sellers. A vosaltres. Anem als companys. Anna, endavant. Aquí, aquí. Ai, perdó. Hola, Laura. Hola. Mira, jo com a independentista m'interessa molt l'objectiu, evidentment, que aquest 52% ens hem marcat. Com a progressista m'interessa molt la cohesió social i la Catalunya verda, però evidentment com a dona tinc molta por que aquesta conselleria que heu dissenyat no acabi sent un florero més. És molt important, no solament, no és per desprestigiar l'Institut Català de la Dona, que prou altres coses ha fet, però no és aquesta la idea del feminisme que tenim al cap. Em podries donar una mica de contingut i sobretot el perfil de la persona, que jo no crec que sigui Alba Vergés l'escollida, perquè crec que ha de ser una dona més compromesa amb el món del feminisme des de sempre i evidentment que pugui sacsejar de la mateixa manera que voleu sacsejar Catalunya aquesta costra de masclisme que encara ens inunda diàriament i quotidianament. Bé, en aquest sentit, justament avui parlàvem d'aquesta conselleria i de fet és una conselleria que és transversal, que és una conselleria que ha d'interlocutar amb les altres conselleries. Per tant, li donem un pes específic important, diguem-ne, perquè d'alguna manera no ha de ser una conselleria no només de feminisme, sinó d'igualtat, i per tant doncs, treballar molt profundament de forma transversal aquells aspectes que comentes. No? Per tant, tant ha d'interactuar, interlocutar amb temes d'interior, com amb temes de salut, com amb temes de suport a les cures. I per tant, tots els temes són importants per a les dones. En aquest sentit, segur, de ben segur, farem un equip potent en aquesta conselleria. De fet, va ser una de les apostes d'Esquerra Republicana i per això el pacte, doncs, quan hi va haver doncs, diguem-ne, el posicionament de qui agafava cada conselleria, aquesta la teníem claríssim, que la volíem des d'Esquerra Republicana perquè tenim un discurs elaborat doncs, en aquest sentit que et comento, per treballar temes de bretxa laboral, per treballar temes de violències masclistes i per treballar tots aquells aspectes que afecten a les dones però que al final són benestar per tothom. I crec que aquesta conselleria serà la que sorprendrà, la que transformarà més aquesta legislatura i de ben segur d'aquí un quant temps en podem tornar a parlar i veuràs com... Però Alba Vergés no serà la consellera. Jo ara no puc fer un spoiler de la consellera... Home, falta 24 hores, Laura. De la consellera de feminismes. Com he dit abans, ha de ser el president aragonès qui anunciï el seu equip i qui expliqui doncs, per què ha triat doncs, la persona que serà la consellera i també l'equip, perquè l'equip serà important també per tirar endavant aquestes polítiques públiques tan importants en fi, per les dones i pel benestar en general de tothom. Mariano. Buenas noches, señora Vilagrà. Ha hablado antes, le preguntaba a Cristina por la mesa de diálogo. Usted ha establecido, como vienen haciendo en las últimas semanas, la autodeterminación y la amnistía. El líder de la oposición, Salvador Illa, hoy en una entrevista en El País, le preguntan por esta cuestión, dice que en las mesas de diálogo se puede plantear todo, pero que tienen que ser cosas posibles, y en concreto sobre esos dos puntos dice que la autodeterminación no es aplicable a Cataluña, porque Cataluña no es una colonia, y sobre la amnistía dice que no lo permite ni nuestro marco de convivencia ni nuestro Estado de Derecho, y además considera el señor Illa que es un planteamiento equivocado poner plazos y decir o me salgo con la mía o me voy, que es un poco la actitud que les atribuye a ustedes. Estas son las palabras no solo del líder de la oposición en Cataluña, sino evidentemente de una persona que hasta hace unos meses ha estado en el Gobierno de España y que tiene una interlocución, una línea directa clara con el presidente del Gobierno. En fin, hay un desencuentro de fondo muy evidente sobre esa mesa de diálogo. Què pot vostè dir a aquest respecte, dada aquesta posició? Sí, de fet, vaig sentir en directe les paraules del senyor Illa en el debat d'investidura que anaven entorn del que comenta. En qualsevol cas, nosaltres, des d'Esquerra Republicana, el que pensem és que, d'alguna manera, és normal que el govern de l'Estat, diguem-ne, fins ara, doncs, intenti no parlar del que és evident, que és que el poble de Catalunya ha de tenir el dret a decidir.
En qualsevol cas, arribarà un moment que això serà de tal maduresa, fins i tot a nivell de govern espanyol, que accedirà a parlar, n'estem segurs, que ho ha de fer, perquè si no, no resoldrem mai el conflicte polític. En aquest sentit, tots els conflictes polítics com el nostre, finalment, en un moment o en un altre, han acabat en una mesa de diàleg i han acabat parlant, i han acabat dialogant. Per tant, entenem que nosaltres hem de seguir insistint en aquesta línia. L'amnistia és l'única solució, perquè mentre hi haguin presos és molt difícil que resolgui res, i mentre hi haguin preses, i mentre hi haguin exiliats, i mentre tinguem la situació de repressió que tenim, perquè de fet tenim altres causes sobre la taula. El Tribunal de Cuentas té una causa molt important sobre l'apartament d'exteriors i molta gent afectada, i fins i tot amb la possibilitat de perdre el seu patrimoni personal o de tenir en una situació molt delicada el seu patrimoni personal. Per tant, això no pot ser, s'ha d'aturar d'una vegada, perquè fins que no superem aquesta etapa no n'obrirem una altra. I nosaltres no ens cansarem de reivindicar l'autodeterminació de Catalunya, perquè malgrat la repressió i malgrat que persones de la vàlua de les persones que estan a la presó no poden estar, per exemple, aquesta taula defensant l'autodeterminació, n'hem vingut d'altres. I cada vegada més, quan ens posen una urna, som més els que votem a favor de l'autodeterminació d'aquest país. Per tant, arribarà un dia que la maduresa del procés farà que en puguem parlar també amb el govern de l'Estat espanyol. Però con plazos, ¿se pondrá plazos a ese derecho en la mesa de diálogo? Tenim uns terminis que hem plantejat en el document i parlem d'entorn de 2 anys, i ho parlem tant al document de la CUP com al document de Junts. Per tant, tenim marge, òbviament, 2 anys, tenim molt marge per aprofundir en aquest aspecte. Joan Canadell, bona nit. Bona nit. Ahir es van veure, suposo, m'imagino. Sí, ens veiem i seiem al costat d'un d'altre. Sí? Sí, sí, a l'hemicicle estem junts. Junts? Sí, sí. Junts i comentem la jugada sovint. Exacte. Doncs ara ens quedarem una estona amb Joan Canadell. Gràcies, Laura Vilagrà, per haver estat aquesta nit al PACS. Gràcies a vosaltres. Que vagi bé. La propera.